Jo que era feliç, vivint instal·lat en l'eterna improvisació. De low cost, divendres de cine, va, fotem algos i menús degustació. Ja em vaig ensumar que tot aquell silenci era el preludi d'una gran declaració. Vas parar la tele, et vas girar, vas somriure i vas dir: Joan, a això nostre li manquen emocions. I quan ets dona hi ha un moment que de dins sents una crida i no saps per què, però tens un gran desig, tan gran com la vida, i prens una decisió. I a tu potser et va semblar que marcava un pas de funky, però era un moviment d'espatlla, gentilesa d'un calfred farcit de pànic. Ho reconec, nena, vaig tenir por. Carinyo, no sóc en Perry Mason, però fa dies que he detectat un immens desig de ser mare i creu-me, no estic preparat. He dit que no estic preparat. 9 mesos després va arribar la Maria i ves per on de sobte ara se'ns feia molt curt el dia i molt llarga la nit. I ens vam autoimposar fer esport i minimitzar dèries que tu i jo, carinyo meu, no hem estat mai uns fora de sèrie, ni de cos ni d'esperit. Carinyo, no em demanis miracles, no sóc home de Peter Cas. En tenim un i ja en vols un altre, i a mi em cal anar pas a pas. He dit que em cal anar pas a pas. I fins aquí, au revoir, senyors, ara passem a una altra lliga. De bolquers a escoles d'alci, de patir fora de mida, Alevins cada dissabte, de fer hoquei des de la grada i de renunciar al que som per madurar marxes forçades. Però sempre queda un Peter Pan fotent la guitza dintre nostre, trinxerat en aquells temps sense preocupacions ni sostre. Però no